Volem lluitar contra la soledat no volguda, necessitem voluntaris que vulguin fer aquesta tasca social, no? I a partir d'aquí van començar a sortir voluntaris que tenien 3 tasques principals. Una, que és la detecció de les persones amb soledat. L'altra era que un cop detectades poguessin fer-los un acompanyament per socialitzar-los. Vam crear una plataforma web que penja una app, una aplicació, perquè el voluntari li posa molt bona voluntat, com diu la seva paraula, però té un temps limitat i la persona que està sola són les 24 hores del dia. Se'ls ha d'explicar, els hem de parlar el seu idioma, se'ls ha de fer formació, se'ls ha d'estar a sobre. Per això tenim els coordinadors i dinamitzadors, inclús l'app li recorda que s'ha de prendre la pastilla, que té que anar inclús a l'hospital. Hem fet el que es diu la prescripció social, o sigui que els metges, quan detecten algú amb soledat, li fan una recepta que li diuen tu tens que anar 2 dies al casal o tens que anar a caminar per la platja.